La Generalitat destinarà aquest any 2,8 milions d'euros a l'Ajuntament perquè desenvolupi programes de serveis socials. Gran part d'aquests diners, gairebé 2 milions, es destinaran a desplegar la llei de la dependència. Ja fa més d'un any que es va aprovar i unes 2.000 persones a Terrassa han demanat les ajudes que ofereix. En aquest sentit, s'han aixecat algunes queixes per la lentitud amb què es tramiten les sol·licituds. Des de l'administració, gran part dels esforços estan destinats a crear les infraestructures necessàries a banda de complir els terminis que no haurien de ser superiors a 6 mesos des que es fa la sol·licitud fins que es rep l'ajuda. Jo crec que no es pot dir que sigui lent el desplegament. La llei de la dependència s'està desplegant. Si tu canvies estructura social, estàs canviant estructura administrativa i això és un procés lent. Jo crec que el primer examen serà 31 del 12 del 2009. 31 del 12 del 2009 haurem de fer allò, frenar un moment, mirar enrere i aviam com hem sigut capaços del primer any, que ha sigut el 2008, i el 2009, que serà l'any clau, com ha anat el desplegament. Però això no vol dir que estigui 100% desplegada. Com et deia, la llei de dependència, la llei de serveis socials, et garanteix plaça de residència. Si no en tenim, les hem de fer. Els recursos que han d'arribar des de la Generalitat ho faran a partir d'ara a través d'un contracte programa. O sigui, hem fet un pas endavant, hem passat del que era la subvenció, de trucar a la porta i dir faig aquests programes, subvenciona'm-els, a assentar-nos i firmar un contracte de dir en base al nostre programa d'actuació cobrem tant. En la primera fase de la llei de la dependència s'estan atorgant ajudes a persones amb grau de dependència més severa, la de grau 3. Més endavant seran les de grau 2 i 1, encara que aleshores serà necessari un sistema de finançament clar. S'espera que d'aquí a 6 o 7 anys la llei estigui completament desplegada.